com un riu s'han desbordat. Rambles amunt, rambles avall, vull passejant. Llavors em trobo amb la senyora per fi el grec. Jaqueta groga, llarga i prima i ulls de gel. Els accidents ara els explica un argentí. A fora el drugstore, diccionaris paral·lels. Anem de tornada, a poc, quasi ens parem. Diem paraules i sovint perdem el fil. Túnels de màgia intemporal sobre el paper, calidoscopis i postals. Adolescents, si no el recordes, no t'esforcis, t'has fet gran. El pla de l'os estripa els trajos de terga. Rambles amunt, rambles avall, rambles amunt, rambles amunt, rambles avall, rambles amunt, rambles. Tantes famílies esguerrades com conec, disseminades per anònims magatzems. A la Cazalla el cordobès està aparcat, alleugerant els guardarrobes dels bitllets. Rere el fronton, el primer pis del principal. Per fer un gran llibre, els escriptors treballen junts. Rossega fort, consulta el mapa i parla amb tu. Entrem al Panams, la funció ja ha començat. Vigila el sostre, que no salti el marcador si se t'acosten els sonàmbuls. Badallant darrere hi venen comediants professionals. De l'aixecada de camisa a traïció. Rambles amunt, rambles avall, rambles amunt, rambles. Rambles amunt, rambles avall, rambles amunt, rambles. Rellotgeries, la virreina i el mercat. Dels manicomis decadents d'escudillers. Els ectoplasmes de benzina nuclear han alterat el ritme clàssic de la llei. Oh, gran naufragi de la dea soledat, auxiliadora d'espontanis venedors i de polítics que no busquen electors. De malsats avis, mala llet destil·laran. Ei, mossa, que em podries fer un vestit calent, perquè a la cuina m'hi han posat un rellogat. Acosta't més, no tinguis por de prendre mal. Hi ha precipicis blancs i amables dintre meu.
satèl·lits, entre cames, al compàs de les secretes harmonies de l'espai. De Canaletes a Colón no hi ha repòs. Pels trinxeraires oficials sense galons. I venen entrades al Liceu per a dormir els sentiments primaris dels afortunats, oficinistes i banquers més importants, de l'Orfeó més català i més ensopit. Desperta, estrella de la nit, et vull somiar, corpresa amb un esglai al cor, sense parlar si l'autobús